dia especial per nosaltres, per l'equip de govern, decidirem organitzar aquesta trobada. Veient també el tema de la consulta i ja que les autoritats autonòmiques ens han donat un poc de mala espina, el tema de la consulta ens afecta prou. Això per nosaltres és una història que volem fer pel poble perquè quedi constància de que Fortaleny ha portat el seu granet d'arena així al valencià. És el paradís de la nostra identitat, un lloc ple d'orgull on sempre viure en llibertat. Pues 40 anys. 40 anys les trobades per nosaltres és molt important perquè sempre ha sigut un poble de a peu, de valencià, i molt orgullós damunt enguany que ha sigut lo de la famosa rinya del valencià, sí, no valencià, i la veritat és que molt contents. És qüestió d'autoestima, la llengua a l'escola sempre viva, i si vols somiar vindran, amb respecte i humilitat, són les meues prioritats. Bé, així estem a Fortaleny, la 40 trobada de Centre en Valencià de la Ribera, i com pot veure la gent, els carrers estan de gom a gom, persones que han vingut a milers per a manifestar el seu suport a l'ensenyament i a l'aprenentatge en valencià, després d'una consulta que, enarborant la bandera de la falsa llibertat, s'han trobat en què la gent s'ha activat i han reivindicat que un model d'ensenyament com el que hi havia no molestava, no era conflictiu, i a més era un terreny fructífer per a la convivència ciutadana i per a que aquestes dues llengües que conviuen en el territori no han de fer una guerra, sinó al contrari, han de garantir uns drets lingüístics de tota la ciutadania. Per a la FA aquest acte és molt important, per a Fortaleny sobretot, perquè un poble xicotet, això ha sigut un repte total, però crec que, vist lo vist, ho hem aconseguit i estem molt contents de formar part d'aquest projecte. Amb ton pare i amb ta mare, parla valencià. També amb els emigrants, parla sempre valencià. Dilluns, dimarts i dimecres, parla valencià. Dijous i divendres, parla valencià. Dissabte i diumenge, parla valencià. I tots els mesos de l'any. Traure les trobades al carrer, a més del que suposa aquesta festa, que és un dia de germanor, de trobada, com bé diu el seu nom, de veure'ns les cares, de sentir aquest caliu, no? Per un ensenyament públic en valencià, que és la lluita que totes i tots compartim. A més d'això, ens recorda que cada vegada aquesta lluita és més important, aquest treball diari que fem als centres educatius és més important per tal de preservar la nostra llengua, que a la fi és la nostra cultura, els nostres arrels i el nostre sentir. Quan viatges en tartana... La localitat de Fortaleny és una localitat xicoteta de 1.000 habitants i el fet de celebrar la trobada sí és superimportant per al poble. Jo mai havia vist el poble en tanta gent i més l'ambient que respira tan bonic. Nosaltres a nivell de centre som una escola diferent a lo tradicional. Fa 40 anys una dona que li diuen Pilar Sánchez ja va arribar a l'escola, que va ser la precursora de tot el sistema educatiu que tenim, el projecte educatiu que tenim a l'escola, i en l'etapa d'infantil, que era el seu, ja va començar a llibar els llibres, les fitxes, i va ja començar a treballar per ambients, per projectes diferents. I més, avui en dia, que estem en el 2025, que n'hi ha internet, que n'hi ha molt d'accés a la informació, la societat ha canviat i l'escola pública ha de ser un reflex de la societat. Per tant, nosaltres no tenim llibres de text, promulguem una educació diferent a la tradicional que marca els decrets d'educació, no cap editorial, ninguna editorial ens marca el dia a dia del centre i ens han donat un guardó perquè també en la trobada hem aprofitat per a fer un poc una exposició de lo que és la nostra manera de fer en l'escola. Què és el valencià? És la llengua i és la senya d'identitat, és allò que ens fa poble. I
quin és l'espai per a la llengua? L'espai per a la llengua és el carrer, és la família, és la universitat, és el comerç, però naix en l'escola. I crec que això és l'espai, no només d'alfabetització, sinó també d'integració. L'escola juga aquest paper fonamental. Ho hem vist quan ens han confinat. Com de necessària és l'escola. L'escola és l'espai amable, on les criatures viuen amb normalitat. Un espai multilingüe en què s'han convertit en les nostres societats. Però com han d'entrar? Han d'entrar a través de la nostra llengua i a través del valencià adquiriran tot el que necessiten per a saber defendre's en el món. Ara, en aquests moments, soc responsable de la cercavila i soc també responsable del Sambori, del Sambori, del concurs de literatura més gran que se fa, diuen que a Europa, però és al món, i el fem els valencians. La importància, si recordem la primera trobada que vam fer a Benifaió, ara fa 40 anys, el dia 20 d'abril va ser, la importància ha sigut el premi que han tingut en esta... perquè han tingut un premi, mos ha eixit un premi molt gran que la gent ha votat valencià. És que tota la feina que han fet durant 40 anys ha servit per molt. O sigui, jo crec que podem estar molt contents de que després de 40 anys la gent hagi votat sí al valencià. Però sí, fins i tot en les comarques castellanoparlants és que estem plens de goig. No se pot explicar d'una altra manera. Moltíssima, és la festa de la nostra llengua, és una festa reivindicativa on continuem lluitant per el valencià, perquè és allò que ens identifica, és el nostre eix vertebrador i evidentment la trobada per a nosaltres té una importància fonamental i ara més que mai, i ara que estem sofrint estos atacs que estan contínuament atiant el foc en el tema de la llengua. Som hereus del món que ens han deixat. Si busquem un nou significat podrem ser pedra i reu. Jo crec que són fonamentals, tots els anys ho són, no? Això demostra la necessitat de tot un poble de defensar els seus drets lingüístics, el nostre idioma, la nostra llengua, el valencià, i crec que enguany és un any marcat per aquest simbolisme d'una consulta totalment innecessària per part del govern del Partit Popular i Vox, i crec que estem en una zona precisament on la majoria aplastant del valencià ha eixit guanyadora i això s'ha de plasmar avui també, no? Així en els carrers de Fortaleny, demostrar que volem viure en valencià, que tenim els mateixos drets que qualsevol altra persona que pugui parlar en altra llengua i que això no és incompatible, sinó que nosaltres defensem l'alegria, defensem la nostra història i crec que precisament per tots aquests motius avui en Fortaleny va ser un bon dia. Estem ara en una etapa molt reivindicativa referent al nostre idioma, al valencià, en el que aquestes jornades són importantíssimes i més avui, en un horatge que ens ha eixit esplèndid, veurem, estan diguem-ne d'unes 10.000 persones que van així en el municipi de Fortaleny, que des d'ací li agraïs jo a l'alcalde Toni Cellers la seva col·laboració i la seva predisposició per a celebrar aquest tipus de jornada reivindicativa, torno a dir. Ara és la que crida per canviar. Navegant per tots els mars i els oceans, hem deixat enrere tots els mals. Avançant amb vent en popa, a la costa ens apropa una brisa amb sabor a sal. Des de cada poble fins a les ciutats, recuperem el verd dels nostres prats. Barris vius alçant ruïnes, descobrint alternatives, serem pedra i riu. Bé, les trobades, si no estiguin inventades, hauria que inventar-les. Per a mi és un espai magnífic
on es troben els mestres, els professors, els pares, les mares, els xiquets. És un espai preciós on convivim i on s'ajuda tot el món. Per a mi sempre ha sigut un dia especial en el calendari i no me n'ha perdut ninguna, només que el primer any que estava en l'Emília i no vaig poder vindre, però a les trobades de la Ribera no he fallat ni una sola vegada en la meva vida. Per a mi sempre ha sigut un dia especial i estic orgullós que avui dos filles meues estiguen fent un taller així, la qual cosa vol dir que ha hagut continuïtat i que hi ha transmissió per a defendre una cosa tan preciosa com és la llengua que ens ensenyaren els nostres avantpassats. Jo crec que hi ha tres coses, a més és en els 40 anys de les trobades. Lo primer és l'estima, hi ha que estimar la llengua, la que hem parlat, la que ens diuen t'estime els nostres pares i mares i els nostres abuelos, i també hi ha que tindre un altre concepte que és molt important, que és l'educació. La llengua es manté viva per la gent que la utilitzem, però també els nostres xiquets i xiquetes tenen que dependre-la i estimar-la com l'estimem nosaltres. I l'altra és l'esperança. Tenim que tindre esperança de que en el valencià es tractarà en el mateix respecte que altres llengües que es parlen, sense inventar-se coses, sense enfrontar a la gent que l'utilitza més o que l'utilitza menys. Jo crec que és una part de la nostra identitat i per això tenim que tenir l'esperança que més pront que tard tornarem a respectar-la també des de les institucions de la Generalitat. Sí, sempre és important les trobades en valencià perquè hem de defensar la nostra llengua pròpia i la nostra identitat, no? Però sí, sempre és important, enguany encara més. Estem veient un consell de Carlos Mazón que els pactes, ja no únicament en l'extrema dreta de Vox, sinó també el que ell pensa que és l'arraconament progressiu del valencià, és una evidència. Després de la llei que ell parla de la falsa llibertat educativa, en la que directament ataca el valencià i fa que la nostra llengua no siga ni respectada, ni estudiada, ni promocionada, hem vist ara uns pressupostos pactats en l'extrema dreta de Vox, que no és sinó la continuació del pacto del Ventorro, en la que ella, a canvi de continuar en el càrrec, el que fa és anar en contra de tot el que representa els interessos dels valencians i valencianes. Per això, com dèiem, avui que és un dia importantíssim, és un dia de celebració també, però de reivindicació de la nostra llengua i de la nostra identitat. I ara, amb este Consell de Carlos Mazón, el Consell del Pacto del Ventorro, que està amenaçant les nostres arrels, doncs crec que avui és més important que mai, i enguany és més important que mai estar en aquestes trobades, no únicament en la d'esta comarca, en la de la Ribera Baixa, sinó també en la de tot el País Valencià. Les trobades són una mostra de com les escoles i els pobles lluitem pels nostres drets lingüístics. Normalment són una festa, però enguany, amb l'hostilitat que rebem per part del govern de la Generalitat Valenciana, són també un dia de lluita i de reclamar pels nostres drets, que respecten els drets lingüístics. Ella agafà una motxilla, una cantimplora i mitja dotzena de quequis de l'Alcúdia per al viatge. La princesa. Soc la presidenta del grup de dansa de l'Almogàver i soc la mestra també, en companyia de dos companyes meues més, de xiquets del Col·legi Carrasquer. I tots els anys venim a les trobades a ballar. Pues perquè tenim que mantenir les tradicions, tenim que mantenir la llengua, tenim que mantenir la cultura i això és l'única manera. Perquè si no ho fem en l'escola, això es perd. Vinc a la Ribera perquè tinc amics i també com estem propet m'agrada compartir un poquet la festa i estic al·lucinat, o sigui, des dels aparcaments, la quantitat de cotxes que he vist i arribar així i veure els balls i veure la muixaranga i ara veurem els tallers, realment, i molta gent i preciós. De la meua vida, sabeu què li ha dit? Jo amb tu em vull casar. Home, avui és un dia de festa, és un dia de reforç de la nostra llengua i les muixarangues hem d'estar així, perquè som festa, som xermanor i és la identitat del nostre poble. Pues solem vindre tots els anys, enguany és el primer any d'Oriol i la veritat que ens agrada vindre, fer els tallerets i participar un poc
i com sempre treballar un poc per la nostra llengua, per el valencià, per les nostres escoles públiques i per els alumnes de tots els centres i de tots els pobles. Em vull casar, el vent fa una bufanada, que tant. Nosaltres venim a la trobada d'escoles en valencià per a fer buixaranga i al mateix temps reivindicar la nostra llengua, que és el valencià i que és indispensable que s'estudi a les escoles si volem que sobrevisca. Pues perquè mostrem a la gent que no coneix la muixeranga part de la cultura popular i tradicional valenciana. I així com n'hi ha altres estants que mostren coses típiques i tradicionals, nosaltres formem part d'això i també per a dur un poc d'espectacle també. Al final, igual que la llengua, la muixeranga forma part de la nostra identitat com a poble i una sense l'altra no pot existir. Pues per a nosaltres, com a famílies pel valencià, és important que els nostres fills estudien en valencià perquè és la llengua del poble on vivim, és la llengua del País Valencià i volem que els nostres fills aprenguen en la seva llengua. És molt important que aquesta llengua siga la que l'escola la garantisca perquè és on de veritat aprenen i volem que a part de llengua aprenguen tots els altres conceptes i continguts en valencià. I la trobada, per a nosaltres és una festa per la llengua i volem que els nostres fills, quan siguin majors, se'n recorden que venien a les trobades a reivindicar el valencià i puguen continuar venint amb els seus fills, amb els seus nets i amb que sigui. Altra vegada sí, diu disfruta i divertiste. Cueca, Fortaleny, Armand, Vicent. Què fem? Tocar la dotzena, perquè si no toquem no poden ballar. Coses que jo puc fer, món de paraules, món de colors, món d'alegria, de rialles i flors. I si ens unim, farem camí, aconseguirem un futur brillant per tu i per mi. És el paradís, la nostra identitat, un lloc ple d'orgull on sempre aprendrem valencià. És el paradís, accions, a la fi de ser millors. És qüestió d'autoestima, la llengua a l'escola sempre viva. I si vols somiar ben gran, amb respecte i humilitat, són les meues prioritats, anem a fer-ho realitat. Món de paraules, món de colors, món d'alegria, de rialles i flors. I si ens unim,